Doncs bé, el que farem ara serà crear un robot molt simple. És un objecte, serà un personatge fet de diversos objectes primitius, o sigui, no serà gaire complicat. Però, per veure una mica com aquestes eines tan simples poden ajudar-nos a crear un personatge. Doncs començaré per crear una esfera. Aniré al menú de Add, afegir, Mesh, UV Sphere, o esfera UV. El número de divisions és correcte, el deixarem així de moment, el pujaré una mica cap amunt. I des de la vista frontal, el que faré serà anar al mode d'edició, seleccionaré les cares, unes quantes cares aquí a la part frontal, algú així, una cosa així, potser un parell més d'aquest costat i de l'altre. I el que faré serà fer una extrusió along normals, o extrusió dels normals, i en vez d'anar cap a fora el que faré serà anar cap a dins. O sigui que estic creant com una mena de robot amb una visera. Molt simple, aquest serà la cara del robot. Puc agafar aquestes cantonades i moure-les una mica. Aquí el que faré també serà amb el cursor, agafaré la part central per pujar des de la meva vista. Aquí el que podem fer, de fet, és activar l'edició amb mirror. Okay? Si estem fent un objecte que serà simètric, si activo aquí la simetria, això és per controlar la simetria en l'eix X, o sigui, el que faig en aquest costat passarà a l'altre. Com podeu veure, així puc fer una forma del robot una mica. Bueno, és un robot molt simple, com he dit. Farem projectes més complicats, però per experimentar una mica amb les extrusions i les eines que hem vist. Ara, per exemple, crearé un braç pel robot, agafaré una altra esfera, aniré al mode edició i apretant el Alt i Shift seleccionaré uns quants d'aquests cilindres i també faré el mateix, extrusió along normals i extruiré una mica cap a dins. Val? I el que faré ara serà crear un cilindre. Necessitaré més divisions, com per exemple, em sembla que 28 o una cosa així. Pot estar bé. Agafaré aquest cilindre i el posaré aquí canvio al mode de visió wireframe per veure el que estic fent. Vull que estigui aquí centrat. En mode edició ho faré petit, ho pujaré cap amunt. I agafaré aquesta cara de dalt i puc fer una extrusió. Aquí puc extruir, escalar una miqueta, extruir un altre cop, escalar una miqueta, extruir un altre cop, extruir, fer un altre cop així i una altra extrusió. Aleshores el que faré serà agafar aquests dos objectes, rotar-los i això serà una mica el braç del robot. És super simple. De fet, el posaré així aquest, el rotaré 90 graus, apretaré la tecla R i després escriuré 90, apretaré 90 i Enter. Això farà que roti 90 graus. I llavors el braç el posaré aquí una mica. Una cosa. Aquí tinc un problema, és que quan estava editant, el pivot d'aquest objecte ha quedat fora de l'objecte. Doncs, què ha passat? Puc anar a edició, seleccionar-ho tot i moure un altre cop cap a dins, però hi ha un sistema més fàcil que és anar a objecte, set origin, posar l'origen, o resetejar l'origen, i llavors clicarem origen a la geometria, origin to geometry. I així se'ns posa l'origen un altre cop al centre i podem rotar des d'aquí. Així puc ficar el braç aquest una mica aquí. Aquí puc crear una altra esfera. Una altra esfera. I la col·locarem aquí. Braç també. Més petita. I aquí faré un altre cilindre bastant més simple. Fer l'altra part del braç.
mirant des de tots els angles. I en el mode d'edició el que faré, vull que aquest braç, vull fer-lo una mica més curtet, però ara, si entro en el mode edició no puc seguir les coordenades correctes, per tant canviaré a local, i llavors ara puc fer-lo més curt o més llarg fàcilment. Canviant les coordenades locals, això es pot fer fàcilment. Tornaré a canviar les coordenades globals per crear una altra esfera. I posar aquest robot, una mà, una mena de mà. Posaré aquí. Molt simple. Un robot és un model molt simple, però que ens permet una mica treballar amb eines d'edició i començar a muntar alguns personatges. Per fer la mà, faré una mà així que és com de pinça. Crearé un cub i el faré petit, així. Aleshores és el mode edició. Aquí podeu veure clarament el problema quan no tenim activat la visió transparent o a través. Perquè jo si ara clico aquí o faig una selecció de rectangular i moc això, què passa? Que no he seleccionat el vèrtex que està a l'altre costat perquè es queda darrere d'aquest, d'acord? Si estic en una vista ortogràfica és difícil, o per exemple vull seleccionar aquests vèrtex però aquests d'aquí darrere no s'han seleccionat. Doncs, si canvio ràpidament el sistema de wireframe, faig una selecció, com que tot és transparent, sí que es seleccionen les coses correctament. Aleshores puc fer canviar aquest cub, extruir-lo una mica, rotar, faig aquí una mica de rotació, faig una mica d'escalat també, puc escalar una miqueta i una altra extrusió, i aquí torno a fer el mateix, torno a rotar una miqueta, el moc una mica cap a baix, torno a rotar una miqueta i una mica d'escalada per fer com aquesta forma de pinça que estava comentant. Doncs aquesta pinça la posarem aquí, l'escalarem una mica, de girar-la, fem un Ctrl-Z, Ctrl-Z, la posaré alineada amb la mà, l'escalaré una mica més, i aquí faré una còpia, apretaré Shift-D, posaré aquí, la rotaré aproximadament uns graus, no sé, 45 graus. Posaré l'altre costat. Així tenim la mà aquesta amb el robot. Aquí ja ens puc seleccionar tots aquests i moure'ls una mica. Doncs hem fet un robot amb un braç. Si vull duplicar aquest braç a l'altre costat, doncs duplico aquesta part també. Poso aquí. Després, més endavant, anirem veient altres maneres més eficients de crear objectes simètrics com aquest, però podem practicar una mica de duplicar objectes i crear una simetria molt bàsica. És recomanable de fer parentings. De fet, aquest braç m'he adelantat una mica. El que hauria de fer aquí és crear una jerarquia, seleccionar els dits i la mà, anar a objecte i fer un parent object. Ara, quan moc la mà, els dits segueixen. Vull que passi el mateix quan moc el braç, que la mà segueix. Doncs ara seleccionaré la mà, seleccionaré el braç i aniré aquí al menú d'objecte, parent, que és crear una parenting o una jerarquia, parent object, i ara aquest està emparentat. Com podeu veure aquí, al outliner podem veure la llista d'objectes que estem emparentant. I farem el mateix, objects, ara quan moc quan roto aquest braç, el colze també segueix, el colze ha de seguir aquí aquest objecte, doncs aquest objecte segueix aquest i aquest objecte seguirà aquest objecte. Doncs hem creat una jerarquia que ens permet moure el braç aquí. El que volem és que el braç es mogui des d'allà, de fet. Doncs podem moure el braç des d'aquí, la rotació del colze des d'aquí i la rotació de la mà des d'aquí. Hem creat una jerarquia que ens permet fer tot això, i si volem fer un duplicat només cal que
Dupliquem tots aquests objectes, els movem a l'altre costat i tenim el duplicat amb la jerarquia, d'acord? Mourem el braç aquí, ara posem un altre braç. Podem canviar la postura una mica. Aquí està com saludant el robot. Dient hola. Podem crear un robot amb diferents poses. Doncs aquest és un super simple exercici per començar a treballar amb objectes poligonals i començar a fer servir les eines d'edició que venen amb el mode d'edició. La meva recomanació és que aquest robot canvieu el disseny, seguiu treballant amb el model i intenteu fer unes cames o intenteu fer el robot una mica més interessant. Potser podeu fer unes antenes o alguna cosa així, d'acord? Així, com més pràctica, millor, bàsicament.